Amparo i Antonio s'han decidit a viatjar amb l'Imserso. És la primera vegada, o sigui, anant perduts, perquè no sabem ni què hem de fer, ni... però bueno, tenim il·lusió de sortir, després de tot de rotllo que hem tingut, pues, disfrutar un poquet. Sí, però... Bon dia. La gent té ganes de viatjar i venim de 2 anys de pandèmia, que inclús l'Imserso no està activat o se va suspendre, i esperem que sigui bo. Però s'han trobat que el que els poden oferir avui a l'agència no és el que volien. Canàries i les Balears. Perquè anar no hi volem anar, però d'unir les altres ja, potser més endavant, però de moment m'ho quedaria Andalusia. Si ja quieren ir por la zona de Málaga, tendremos que esperar el sábado. L'Imserso ofereix, d'una banda, estades a zones de costa i, de l'altra, turisme interior, que es divideix en circuits culturals, de natura i visites a capitals. Estrella és el cultural, la més demandada. Allà, sigui on sigui, La Rioja, enguany Ceuta i Melilla, hi ha bastanta varietat, Burgos, Soria... Aurelia ja en té experiència. He estat en Galícia, he estat en Canàries, he estat en muchos sitios, Santander, en Covadón, bueno, en muchos sitios ya. Por eso se llega al Imserso, para aprovechar. Aquí entra todo, comida, dormir y todo, ¿no? Sí, aquí entra todo. Venen, reserven, paguen el depòsit, una vegada la reserva està garantida, i la resta, fins que 40 dies antes, no haurien d'anar a pagar al banc. Els viatges van dels 116 euros de passar 4 dies en una capital de província, amb mitja pensió, fins als 405 euros, 10 dies a les Canàries, en pensió completa.